L'escola FEDAC-SAL forma part d'una xarxa de 25 escoles arreu de Catalunya, les escoles FEDAC. Som escoles catalanes, obertes i amb un potent llegat. El nostre objectiu principal és crear un món millor i això ho fem apoderant persones crítiques que vulguin transformar el seu entorn. A les escoles FEDAC compartim l'Avui per Demà 2024, que és un pla estratègic d'innovació i millora de les escoles per transformar-les des de l'arrel. Aquest pla educatiu és a gran escala el paraigua que aglutina tots els projectes que fem a FEDAC-SAL, la nostra escola. L'Avui per Demà, aquest pla estratègic, ens fa estar al dia. És per això que al curs 19-20 a la nostra escola va sorgir la necessitat de crear l'equip verd o l'equip motor. Aquest equip està format per 6 facilitadores fantàstiques i el nostre objectiu és abordar els reptes de la societat, els reptes que ens planteja la societat del segle XXI i donar sentit i coherència a la línia pedagògica de l'escola. Som i volem continuar sent una escola referent a SAL. És per això que tenim molt clars els nostres 3 pilars: persona, comunicació i ART, art. A FEDAC-SAL creiem en el desenvolupament integral de la persona. Això vol dir que ens centrem en una educació que té en compte les 4 dimensions: cor, cos, cap i ànima. Acompanyem els alumnes en la descoberta del seu propi jo, de les seves potencialitats i de la seva autenticitat. El treball de la persona, doncs, comença primer en el jo, però no és un jo descentralitzat o egoista, sinó tot el contrari. És un procés que va de dins cap a fora. El treball del propi jo, doncs, permet a l'alumne crear vincles amb els altres i amb el seu entorn. Així doncs, desvetllem en els alumnes la capacitat de fer-se preguntes i de reflexionar sobre com són i què fan. En aquest sentit, els mestres adquirim el rol de xerpes i els acompanyem amb l'objectiu de que siguin persones de transició o en transició, compromeses, capaces de transformar el món i millorar-lo. En definitiva, els nostres alumnes són únics i especials i volem que en siguin conscients. Des del respecte i des de la humilitat, sobretot, pretenem que es donin als altres i es mostrin tal com són, que mostrin la seva essència sense complexes, ni prejudicis, ni culpes. A través de l'autoconeixement i el treball del propi lideratge, els alumnes aprenen a gestionar el seu àmbit personal, desenvolupen els seus talents, són més responsables dels seus actes, aprenen a canviar la visió que tenen sobre les coses que els hi passen i, en definitiva, adquireixen habilitats personals i socials que els acompanyaran i necessitaran la resta de la seva vida. ART és un acrònim que fem servir format per 3 paraules: art, robòtica i TIL, 3 pilars fonamentals per la nostra escola. Apostem per l'art integrant i visibilitzant totes les disciplines artístiques, no quedant-nos només en la pintura o en l'escultura. També incloem la perspectiva de gènere, donant a conèixer dones artistes contemporànies, sense oblidar els referents artístics universals de tota la vida. També posem èmfasi en tot el procés de creació i no ens quedem només en el resultat final de les produccions artístiques dels nostres alumnes. Fem que siguin crítics amb aquelles obres que interpreten. Pel que fa a la R de robòtica, és una aposta que ens ajuda que els infants seqüenciïn tots els passos per resoldre una situació quotidiana a partir de les noves tecnologies o del pensament computacional endollat o no. Ajudem a que trobin diferents eines per resoldre els reptes de la seva vida. TIL és la nova cultura organitzativa cap on estem avançant a les escoles FEDAC. Es tracta de deixar enrere la jerarquia i treballar en cercle. Els pilars fonamentals són la plenitud personal, l'autogestió i el propòsit evolutiu compartit.